s'ha anat degradant i tal. Hi hauria d'haver molta més cosa de la que hi ha. O sigui, s'ha degradat molt perquè a l'alterar-se la dinàmica, aquestes platges han sofert que s'hagin erosionat molt. Llavors ja des de fa bastants anys el que s'ha de fer amb aquestes platges és regenerar-les artificialment. I així dragant directament el fons marí, això implica posar una màquina que te xupa tot el que hi ha dins i t'ho tira cap aquí fora, és a dir, que trenquem l'ecosistema que hi ha dins del mar i o portar-lo des de fora. Llavors, clar, els valors naturals que en principi hauríem de trobar aquí haurien de ser molt més rics. I ara, en principi, per exemple, dins del mar, bueno, fora del mar, ja veieu que no hi ha res i les poques plantes que hi ha són que han vingut de les zones ajardinades properes, i a dins del mar tenim una zona arenosa molt massa buida, massa orfe de vegetació i fauna. Jo ho veig bé. Però l'acció de protegir està bé, però l'acció que hauríem de mirar de potenciar tots és la de conscienciar-nos tots. Si tots els sectors de la societat estan conscienciats en que els valors d'allà són prou interessants, ningú anirà a destrossar-los o ningú anirà a trencar-los i no farà falta protegir-los. Hem de fer un canvi de mentalitat.